Bé, bona tarda a tothom. Primer de tot, moltes gràcies per la vostra assistència, els que esteu aquí a la sala, i també els que m'acaben de dir que estan connectats per seguir la conferència que farem avui. És la quarta conferència de la secció d'ensenyament de la Societat Catalana de Biologia i volem agrair a en Joaquim Vives que la seva disponibilitat doncs, immediata quan li van proposar que fes aquesta quarta conferència. Avui el tema central podríem dir que té dos eixos que tots sabem. La donació de sang i d'òrgans i de teixits, que és molt important i cada vegada ho serà més, i sobretot saber on som, o sigui, què s'està fent avui i sobretot què es farà en un futur no gaire llunyà. Ell treballa en el Banc de Sang i treballa a la universitat, té moltes activitats, és membre de l'Internacional, com es diu que no... Ara us acabarà de fer la seva presentació i al final, com sempre, farem una mica quatre preguntes. Moltes gràcies, en un dia, evidentment, una mica especial avui, que també volem recordar, i us deixo amb en Joaquim i la seva conferència. Moltes gràcies i fins després. Moltes gràcies, Felip. Moltes gràcies als que heu vingut avui aquí, als que esteu connectats. Avui és un dia especial i, de fet, en la donació cada dia és especial. De fet, avui intentaré explicar-vos una mica com d'importants són aquestes donacions i justament avui, que és el Dia de la Dona, també destacar donacions que només les dones poden fer i de vegades només en moments molt concrets de la seva vida, no? Com és, per exemple, en el part hi ha la possibilitat doncs, de donar la sang de cordó, el teixit de cordó, la membrana amniòtica. No entraré molt en detall en tot això, però sí com a mínim posar en rellevància aquest tipus de donacions que només les dones poden donar i que hi ha tants pacients que les necessiten. Catalunya té gairebé 8 milions d'habitants. Això és el que he trobat a l'IDESCAT, és les dades més recents. Si ho mirem des d'una perspectiva de la donació, som 8 milions, pràcticament, de potencials donants. Si ho mirem des d'una perspectiva d'autosuficiència, de territori, de les donacions, per convertir-les en aquestes teràpies necessàries, doncs fixeu-vos que tots nosaltres hi tenim alguna cosa a dir i tenim una responsabilitat, no? També penseu que som 8 milions, pràcticament, de potencials donants, però també 8 milions de potencials pacients. És a dir, que si pensem en aquesta perspectiva, també veureu que la donació té una importància potser fins i tot més enllà de la que jo pugui sentir pel fet de donar. També dir-vos que nosaltres fem servir un sistema que és la donació voluntària i no remunerada. Això no passa a totes les regions del món. Aquestes són unes fotografies, és un col·laix que em fa especial il·lusió. Vam anar a Sant Pau i vam fer una sessió de fotos amb donants. Fixeu-vos, doncs, som gent com nosaltres. Tots tenim aquesta possibilitat de donar, més o menys, en funció del nostre estat de salut i també, com deia abans, el moment de la nostra vida. El que és molt important destacar aquí és el que nosaltres distingim entre estratègies que són autòlogues, és a dir, que el donant és el propi pacient, i estratègies de tractament que són al·logèniques, en les quals intentem identificar un donant que té les característiques biològiques, genètiques, de seguretat, que el fan apte perquè sigui utilitzat en el tractament d'un pacient en concret o d'un tipus de pacients. I això és important perquè tots són donants, tant si ets pacient com si ho fas pels altres, no? Llavors, d'alguna manera, volia començar la xerrada donant-vos una visió una miqueta més general del que és la donació. Els tractaments autòlegs i al·logènics hi tornarem, perquè veureu que són bastant rellevants en les teràpies avançades. En tot cas, el que sí sabem són dècades de progrés en el que és la transfusió sanguínia. Tenim molt de coneixement pel que fa a la biologia, pel que fa a la seguretat, pel que fa a la qualitat, no només de cuidar el donant, sinó de processar aquestes donacions de sang que després, al final, fraccionem en diferents productes, no? Des dels glòbuls vermells, les plaquetes, el plasma, i després encara més, podem treure immunoglobulines del plasma. Una situació similar passa amb els teixits. La sang la donem quan som vius, però el moment que no siguem aquí, tots tenim la possibilitat d'expressar el nostre desig de que els teixits siguin
reciclats d'alguna manera i que siguin utilitzats amb els pacients que ho necessiten. Jo crec que aquest va ser, jo diria, el cop més fort quan vaig començar a treballar al banc de sang i teixits. Em vaig adonar que d'un donant sa som capaços, torno a dir la paraula, m'agrada dir-la, reciclar fins a 8 òrgans i 200 teixits. O sigui, 8 òrgans i 200 teixits que poden ser utilitzats per millorar la salut d'un pacient o, en alguns casos, fins i tot salvar-la. Aquestes donacions, cada vegada més, les coneixem com a substàncies d'origen humà. Ja no parlo de cèl·lules, no parlo de teixits, parlo de substàncies d'origen humà. Un banc de sang i teixits, com el que coneixem ara, segurament canviarà el nom al llarg del temps, perquè ja la nova legislació parla de Soho Establishments. És un nom, a més, bastant atractiu, no? Com podeu veure. Ho dic perquè al llarg de la xerrada parlaré en algun moment de Sohos, que us quedi clar que en realitat estic parlant de cèl·lules i teixits. En el món de la medicina regenerativa, moltes vegades tenim al cap les cèl·lules mare i veurem que en molts d'aquests tractaments, de fet, utilitzem cèl·lules mare. Passa que no sempre. Les cèl·lules mare, això potser ja ho sabeu tots, però bueno, en tot cas dir-vos que només n'hi ha una que és capaç de fer-ho tot, d'especialitzar-se tant en teixit extraembrionari com en teixit embrionari, que és l'òvul acabat de fecundar, el zigot, que aquesta cèl·lula va prenent decisions al llarg del desenvolupament fetal i després amb l'adult de l'organisme. I fixeu-vos que quan som adults encara tenim algunes cèl·lules mare residents que tenen la seva potencialitat. Un cas molt clar són els progenitors hematopoiètics. Són cèl·lules, en aquest cas concret que us poso aquí, són cèl·lules del cordó umbilical. Això és una donació de sang de cordó umbilical que conté una gran quantitat de progenitors hematopoiètics i que en indicacions molt concretes, per exemple, pacients amb leucèmia, podem transplantar-ho i aquestes cèl·lules, com que poden diferenciar-se els diferents llinatges hematopoiètics, si tot va bé, reconstituiran el sistema hematopoiètic dels pacients. El passa que nosaltres volem anar més enllà. És a dir, sí que és veritat que amb aquestes eines de la transfusió, del transplantament, dels teixits, podem fer moltes coses i podem donar resposta a les necessitats de molts pacients. Però voldríem anar una mica més enllà i manipular d'una manera encara més substancial aquests ojos i poder fer possible una medicina molt més personalitzada. Això és el que aconseguim amb el que anomenem la teràpia celular, la teràpia gènica i l'enginyeria tissular. Molt resumit, la teràpia celular el que fa és que manipulem les cèl·lules diferenciant-les al laboratori, activant-les. Amb la teràpia gènica podríem arribar a extreure unes cèl·lules d'un pacient i corregir una mutació, per exemple, que causa una malaltia congènita i d'aquesta manera revertir la malaltia. O potser una d'aquestes cèl·lules que ens interessa, imagineu-vos un limfòcit que al final és una màquina de matar cèl·lules canceroses, de matar cèl·lules infectades, podem conferir-li una nova funcionalitat fent que expressi un receptor a la membrana i que de manera específica vagi a buscar les cèl·lules canceroses en el pacient. De fet, això ja és una realitat. Hi ha una teràpia, que és la CAR-T, que és comercial fins i tot, i que hi ha moltes altres CAR-Ts que estan de camí, també en el context acadèmic. I finalment, hi haurà altres tractaments en els quals és requerida una estructura. Si parlem d'un cap de fèmur, segurament estem pensant que no n'hi ha prou injectar les cèl·lules. Realment li hem de donar una estructura perquè l'arquitectura és funció en aquest cas. I d'això en parlem una mica. Aquesta fotografia ve a ser com una pell, però després us explicaré d'alguns casos en els quals estem treballant. Doncs això són les teràpies avançades. No m'ha inventat jo. El terme avançat ve de la legislació. I fixeu-vos que treballem en un entorn que ja és una mica diferent del que potser tenim associat de quan manipulem els components sanguinis, potser no tant els teixits, perquè cada vegada més apliquen uns estàndards farmacèutics. Això és precisament el que hem hagut de fer durant aquests anys. Hem hagut de canviar de xip, hem hagut de tenir aquesta mentalitat farmacèutica i hem hagut d'entendre que si volem fer possible aquesta medicina personalitzada, necessitem processar les donacions, a veure si ho faig bé. Ara, molt bé. Ah, no. Bueno, no sé on haig d'enfocar, és igual. Fixeu-vos en el quadre primer de tots. Hem hagut d'enfocar el desenvolupament d'aquests medicaments partint sempre de la donació de cèl·lules i teixits, amb les autoritzacions que pertoquen de l'AUCAT i dels comitès d'ètica corresponents, però sobretot hem hagut d'aplicar el que ja sabíem de la indústria farmacèutica. Hem hagut d'entendre que ara ja no anem
a utilitzar directament a la pràctica clínica algun d'aquests components cel·lulars o de teixits, sinó que el que ens cal és fer un estudi preclínic. Hem de seguir amb assajos en fase 1, fase 2, fase 3, que no entraré en detall, però el que sí que és important és la part de baix. Hem de demostrar, abans de que arribi a la farmàcia hospitalària, que hi ha una seguretat, que coneixem quina és la dosi terapèutica, si hi ha efectes secundaris i realment si hi ha signes d'eficàcia. Hem de construir un cos d'evidència científica i amb la regulatòria i tota la qualitat que hi ha al darrere, acabaran, si tot va bé, autoritzant perquè aquest medicament sigui utilitzat d'una manera més àmplia en els pacients que ho necessiten. Anem bé? Penseu que aquesta és per mi la part una miqueta més difícil. És possible, en el context públic, fer aquests desenvolupaments. I us poso aquí només com a exemple i no entraré en detall en aquesta figura. Però aquest concepte, que és molt més farmacèutic i que podríem pensar que està allunyat d'una institució pública com pugui ser un banc de sang i teixits, és possible si ho fem en col·laboració amb els hospitals que coneixen les indicacions a les quals és necessari aquest tipus de medicaments i és possible si fem de pont també amb els investigadors bàsics que tenen accés als estabularis, que tenen accés als laboratoris de recerca i que potser tenen idees que nosaltres, des d'una perspectiva de banc de sang i teixits, podem acompanyar perquè acabi sent un medicament provat en humans. També, al costat, veureu que es compleixen unes sigles, les GLPs, GCPs, GMPs, són els estàndards de qualitat farmacèutics que és necessari que complim en aquest tipus de desenvolupaments. De totes formes, jo he vingut aquí i haig de parlar de les meves cel·luletes, perquè al final gran part del temps que dedico a la recerca el dedico a aquest tipus de cèl·lules, es diuen cèl·lules mesenquimals. Un dels culpables està per allà darrere, que em va introduir en aquest món. I la veritat és que són cèl·lules bastant fàcils de cultivar, són cèl·lules adherents. Fixeu-vos que tenen una morfologia fibroblàstica. Us pot semblar bastant heterogènia, però en realitat tenen una potencialitat que demostrem cada vegada que les aïllem. Les podem aïllar del moll d'os, les podem aïllar del cordó umbilical, de fet, les podem aïllar de qualsevol teixit que estigui vascularitzat, perquè sabem que els seus progenitors in vivo són les cèl·lules perivasculars. Per tant, qualsevol teixit que estigui vascularitzat, i això és pràcticament tot, doncs hauria de ser possible aïllar les cèl·lules mesenquimals. Com us deia, són cèl·lules mare, és a dir, que aquestes cèl·lules són capaces d'especialitzar-se en diferents teixits. No són com les hematopoietiques, aquestes no faran sang, no faran linfòcits ni eritròcits, però en canvi sí que poden fer greix, poden fer cartílag, poden fer os, i també és molt important, són capaces de modular la inflamació. Veureu que moltes de les aplicacions clíniques d'aquestes cèl·lules, més que aprofitar-les com a cèl·lules mare, les aprofitem perquè facin com de sensors de quina és la situació inflamatòria en el pacient localment i, en base a això, provoquin d'alguna manera tolerància al que sigui, a la situació que després us explicaré. El que hem fet en els darrers anys ha estat posar a punt un panell de control de qualitat d'aquestes cèl·lules, perquè jo us dic, les aïllem del moll d'os i del cordó umbilical, però com sabem que realment són comparables unes a les altres? Això només ho podem demostrar si en el laboratori tenim a punt tota una sèrie de testos que ens permetin demostrar de manera robusta, reproduïble, que la identitat, la puresa, la potència d'aquestes preparacions es manté. I això ho aconseguim precisament, i tampoc vull entrar en detall, amb tota una sèrie de testos com aquests que veieu en aquest panell. He intentat posar també referències de les diferents publicacions per si algú del que ens escolta està interessat que després pugueu ampliar una miqueta els vostres coneixements. I molt important, això és el que he insistit al començament de la xerrada i segurament insistiré moltes vegades més, això ho podem fer en aquestes sales blanques farmacèutiques que us he ensenyat una imatge abans, amb aquest segell de les normes de correcta fabricació. Això fa que aquestes cèl·lules que compleixen amb aquests requisits les puguem transplantar, infondre, en pacients que ho necessiten, perquè tenen el grau clínic. Aquest és un requeriment de les autoritats reguladores. Per tant, resumint, nosaltres en aquesta aventura d'intentar portar als pacients cèl·lules mare mesenquimals vam començar amb el moll d'os, en el context autòleg, productes frescos. El propi pacient era el donant de les seves cèl·lules. Clar, però potser no són les millors cèl·lules, perquè és un pacient i té una història clínica i té una edat. Bueno, vam dir, doncs, escolta, som un banc i potser el millor que sabem fer és banquejar. Llavors vam aprofitar que existeix el programa Concòrdia de recollida i banqueig
de cèl·lules mare de progenitors hematopoietics del cordó umbilical i ens vam adonar que amb la bossa de cordó sempre ens arribava un fragment de cordó, un fragment del teixit de cordó umbilical. I, com us deia abans, aquestes cèl·lules les podem extreure també d'allà, perquè hi ha les dues artèries, hi ha la vena, si obrim i aprofitem la gelatina de Wharton que està allà al mig, som capaços de derivar aquestes mesenquimals. I això és molt interessant perquè ara tots els donants tenen la mateixa edat, acaben de néixer, a més, no tenen aquesta història clínica. Podem, a més, seqüenciar aquelles regions que ens puguin interessar del genoma i, a més, tenim tota la història clínica de la mare. Per tant, això és bastant interessant per nosaltres. L'altra cosa és que podem criopreservar aquestes cèl·lules de manera que podem tenir un banc i en el moment en què siguin necessàries, les descongelarem i li donarem la forma, com us deia abans, que sigui necessària per cada indicació. Aquest era el nostre repte. I això és el que va començar fa uns anys, però ens vam adonar que potser fins i tot així, en alguns casos, necessitaríem manipular encara més aquestes cèl·lules. L'autòleg, el que us he dit, és que ve del propi pacient. Per tant, no hi ha problemes de compatibilitat. Segur que és compatible. Si són bones o no, això ja ho veurem, però és compatible. En el context al·logènic podem tenir un problema. Pot ser que aquest nounat, del qual hem extret les cèl·lules mesenquimals, no sigui compatible amb el pacient. No, en totes les malalties no és necessari que hi hagi compatibilitat, però en algunes sí que és molt necessari que aquest transplantament sigui compatible. En aquests casos, vam optar per una altra opció. Fa uns anys, el 2006, el doctor Shinya Yamanaka, un traumatòleg japonès, va publicar un article que ens ha canviat la vida. El 2006 en ratolins i el 2007 en cèl·lules humanes. Ell ens va dir, i això ha quedat corroborat amb els anys, de fet per això li van donar el Premi Nobel el 2012, ell ens va ensenyar que si manipulàvem cèl·lules que ja havien pres la seva decisió i s'havien especialitzat en el màxim que es poden especialitzar, ens posàvem un fibroblast, i alterem l'expressió d'uns gens, uns factors de transcripció, serem capaços de reprogramar aquesta cèl·lula. D'alguna manera, el que podem fer és que aquest fibroblast que ha pres unes decisions i ha arribat a aquesta vall, el podem remuntar a dalt de la muntanya, podem fer que torni a tenir les característiques de cèl·lula pluripotent i ara si coneixem, ja sigui in vitro o in vivo, la manera de reconduir aquella cèl·lula cap a un altre destí, amb una altra especialització, podem haver convertit el fibroblast en un macròfag o en un limfòcit. O sigui, us podeu imaginar la quantitat d'aplicacions que això pot tenir. Per nosaltres era molt important perquè ho podíem aplicar justament a les cèl·lules de cordó que tenim congelades. Quan us ensenyava la imatge de la unitat de cordó umbilical, penseu que nosaltres treballem en xarxa. Estem associats també als diferents bancs de cordó que hi ha a Espanya. N'hi ha 6 bancs públics de cordó umbilical. I què vam fer? Vam portar a terme aquest projecte, el projecte Hispania, d'Induced Pluripotent Stem Cells, en el qual vam intentar identificar quines unitats de cordó, l'espata negra, eren el màxim de compatibles amb la població. I fixeu-vos en aquesta gràfica d'aquí dalt. Amb poques unitats de cordó que tenien unes característiques biològiques determinades en els seus receptors de membrana, els HLA, i que a més eren homozigotes, podíem cobrir un percentatge important dels potencials pacients. Avui en dia tenim 7 línies d'IPS derivades precisament d'aquests cordons, fetes sota estàndards farmacèutics i les podem utilitzar per diferenciar a qualsevol teixit que ens interessi. Qui tingui interès en convertir-los en cardiomiocits, per exemple, o en neurones, ens pot trucar i el banc de sang participarà. Li facilitarem aquesta eina farmacèutica. En el meu cas concret, com us podeu imaginar, m'he tirat de cap a buscar les mesenquimals, és a dir, anem a intentar in vitro convertir aquestes IPS en cèl·lules mesenquimals, de manera que aquells pacients pels quals necessiti una compatibilitat puc fer servir aquesta eina. Avui que és el Dia de la Dona i fa molt poc vam celebrar el Dia de la Dona Investigadora, he volgut posar-vos aquest codi QR per si després voleu anar a l'Instagram. Aquí la doctora Ana Belén Álvarez ens explica la seva història com a investigadora perquè ella va ser una persona clau precisament en la formació de la fabricació d'aquest banc d'IPS i ella té un interès especial en convertir-les en NKs i en cèl·lules T. Fixeu-vos que són cèl·lules diferents, però en canvi som capaços de diferenciar-les in vitro, aquests diferents llinatges, i els que vulgueu. Però com ho fem? Ara ja tenim la font, ja sigui moll d'os, ja sigui cordó umbilical o sigui les IPS. Però al final no em serveix de res que tingui una quantitat de cèl·lules per fer uns experimentets in vitro o com a màxim amb un ratolinet. El que volem és realment trobar una manera de processar les cèl·lules i aconseguir dosis clíniques. Hem d'escalar la producció. I aquí és on ve una paraula clau, el bioprocés. Hem de dissenyar una estratègia
que ens permeti multiplicar la quantitat de cèl·lules perquè al final, i sobretot en el nostre cas, tinguem un banc que respongui a les necessitats dels diferents hospitals de Catalunya. Ho hem fet molt fàcil, perquè el laboratori, com us podem imaginar, són quatre. Llavors, hem de buscar una manera que, utilitzant els recursos disponibles, tant d'incubadors, de centrífugues, de personal, puguem respondre a aquesta quantitat de dosis que necessitem. I al final vam triar una estratègia per corones. Vam dir, bueno, podem fer una primera expansió de cèl·lules i les podem criopreservar. Imagineu-vos que criopreservem 5 tubs. Ens esperem a que el laboratori de control de qualitat ens digui que aquestes cèl·lules són correctes i en podem descongelar un. Llavors podem fer una segona expansió, multipliquem la quantitat de cèl·lules, imagineu-vos que d'un tub d'aquests que he descongelat en trec 5 més. I un altre cop el mateix. Al final és un factorial. Potencialment, jo puc arribar a tenir 5 vegades 5 vegades 5. Per tant, d'un únic donant, potencialment, puc obtenir 125 dosis que es multipliquen seguint el mateix bioprocés i, per tant, són equivalents. I això és molt útil, perquè vol dir que amb aquest banc podem tractar els diferents pacients, els diferents assajos clínics, sabent que un paràmetre que és importantíssim, que és el donant, és el mateix. Per tant, això ens permet reduir aquesta variabilitat entre donants. Clar, amb les IPS esperem que encara es redueixi més, perquè aquelles IPS, teòricament, es poden replicar de manera indefinida. Anem bé fins aquí? Doncs ara ve un punt encara més interessant. Perquè, clar, això que us he explicat és artesania pura. Quan us deia que ens havíem de buscar la manera de multiplicar les cèl·lules és perquè realment ens treu molt de temps i hi ha molts riscos de contaminació o de que haguem de perdre aquestes cèl·lules per una contaminació, per exemple, o perquè les cèl·lules no tenen les característiques adequades. Per això, cada vegada més, estem passant de la manipulació manual al que seria l'automatització, a l'ús de bioreactors, a circuits tancats. Aquí veieu a la Laura i a la Maribel, contentíssimes per una màquina que és el Prodigy, per aquests bioreactors de tanc agitat, i mica en mica els anem introduint en els nostres bioprocessos. D'aquesta manera les alliberem a elles perquè puguin produir medicaments per unes altres indicacions per uns altres pacients, de manera que cada vegada són més eficients. Això, d'una manera molt resumida, ho podíem entendre així. Si aquell bioprocés que us havia ensenyat abans, la primera etapa, que és molt més manual, en lloc de fer-la nosaltres, li demanem un robot, per exemple, un braç, que faci el que nosaltres faríem, segurament ho farà, no dic millor, però ho farà de la mateixa manera cada vegada. El mateix passa quan descongelem un d'aquests criovials, intentem expandir aquestes cèl·lules. Podem utilitzar uns bioreactors, els quals controlaran l'entrada i sortida de nutrients i, en principi, repetiran el procés d'una manera molt més robusta, escalable, reproduïble. I això és justament el que estem fent al laboratori. El gran problema que tenim és saber si aquestes cèl·lules que ara ja no estem processant d'una manera manual, que ho fem automàticament en aquests bioreactors, són iguals o no. Perquè sabem que si les manipulem d'una manera o altra, això acabarà afectant les seves característiques. I aquí és on l'Alba i el Víctor, amb una col·laboració que tenim a l'Institut Químic de Sarrià, treballen en intentar entendre si aquell panell que us he ensenyat abans, on jo us deia la identitat, la puresa i la potència, aquí també és comparable. Spoiler, és comparable. Llavors, de fet, ara, darrerament, avui hem tingut una reunió justament i estem a punt d'enviar-ho a l'Agència del Medicament. Nosaltres esperem que ben aviat, en qüestió de pocs mesos, puguem substituir la multiplicació de les cèl·lules manual per una manera automatitzada i amb bioreactors. Això és el que esperem els propers mesos. No us puc donar més informació perquè no la tenim. Anem bé fins aquí? Doncs passem a les aplicacions clíniques, que m'imagino que és el que realment volíeu saber. Com us deia, la història va començar amb un producte fresc, autòleg, moll d'os, i actualment estem treballant en el context halogènic, producte criopreservat, de gelatina de Wharton, del cordó umbilical. Les d'IPS no han arribat encara. Avui, em sembla que ho deies molt bé, Felip, estem parlant també molt de futur. De fet, tot això que us estic dient està en diferents estadis de maduresa, és a dir, que no està comercialitzat, no està encara a les farmàcies hospitalàries. Només es pot infondre en un pacient en el context d'un assaig clínic o bé en casos que anomenem compassius. Són casos molt concrets en el qual es demana una autorització expressa a l'Agència del Medicament. I com us deia, el procés per l'expansió, com que ara tenim un banc, utilitzem maneres cada vegada més sofisticades per la seva automatització i escalat. De les diferents indicacions que hi ha aquí, no us explicaré gran cosa de les primeres,
només al final de tot, per parlar-vos una miqueta de futur, però sí que em centraré en tres indicacions a les que veieu en la capseta de baix. La de la malaltia de l'empelt contra l'hoste, cardiomiopaties i lesió medular. He intentat posar els diferents hospitals que han col·laborat principalment en cadascun d'aquests estudis. El de lesió medular, aquí vam tenir la sort de rebre un finançament de la Marató de TV3 i aquesta és la nostra realitat. Som una institució pública, ens movem amb el finançament que aconseguim públic i competint amb altres investigadors, amb maratons de TV3 o després, com veureu, amb l'Instituto de Salud Carlos III, diners europeus o de vegades també amb iniciatives público-privades. Aquest va ser un estudi molt interessant perquè teníem l'equip de Goodman a Badalona que ens deien, escolta, hem anat a un congrés i hem vist que hi ha gent que està utilitzant aquestes cèl·lules que tu m'has dit que són cèl·lules mare i que es poden convertir en os, cartílag i greix, però que en realitat nosaltres tenim uns pacients amb una inflamació crònica que estan en una cadira de rodes i potser podríem fer alguna cosa amb aquesta inflamació. Potser, si l'entorn fos més favorable, encara hi hauria alguna possibilitat de que les neurones d'alguna manera regeneressin. Vam dur a terme un estudi en el qual vam sotmetre diferents pacients que es van oferir naturalment voluntàriament a rebre unes cèl·lules que, a més, es van injectar intratecalment. Això era bastant invasiu. I, de fet, l'objectiu principal era només demostrar la seguretat d'aquest tipus de tractament. Però va ser molt interessant veure, naturalment ningú no va caminar, però el que sí que va ser molt interessant és veure que havíem induït una millora sensorial. Per un pacient en aquestes característiques, qualsevol petita millora és la nit al dia. I això va animar molt, sobretot, a l'equip de clínics de Goodman, perquè al final nosaltres el que seguim és justament les seves necessitats, no? I vam passar un segon estudi. Aquest està publicat. I ara sí, amb l'equip de l'Institut de Neurociències de la Universitat Autònoma, l'equip dirigit pel professor Navarro, vam dir, escolta, i si en un model animal intentem utilitzar una dosi de cèl·lules més elevada? I si en lloc d'una única injecció apliquem dues injeccions en un temps enmig? I vam veure que en animals semblava que sí, que això ens comportava una millora fins i tot motor en els animals. I per això hem començat aquest assaig, que ara crec que l'últim pacient ja ha entrat, és a dir, no tinc dades. L'única cosa que puc presentar-vos és que en aquest estudi s'injecten més quantitat de cèl·lules, 1 milió de cèl·lules per quilo, i a més són dues injeccions espaiades en el temps, ja un mes. A més, en aquest estudi, que està finançat per l'Institut de Salut Carlos III, hi participa també un altre hospital a Galícia. I això també per nosaltres és molt important, perquè jo us deia, ostres, tenim unes cèl·lules criopreservades, les descongelem i les manipulem perquè tinguin el format necessari per cada pacient, però clar, normalment treballem en un àmbit territorial molt, molt petit. I aquí hi ha hagut el repte d'assegurar-nos que l'estabilitat d'aquestes cèl·lules era suficient per enviar-les a Galícia i que les cèl·lules continuessin mantenint la seva identitat, la seva puresa, la seva potència, la seva viabilitat. Són medicaments vius. Si les cèl·lules arriben mortes, no serveixen per res. La literatura està plena d'exemples d'assajos clínics que han fracassat perquè les cèl·lules s'han infós mortes. I més que causar un efecte beneficiós, al final causes un efecte que no és el que tu esperes. Per tant, per nosaltres això era molt important i un repte. A nivell clínic té un altre interès, que és que si participa en diferents hospitals, això també vol dir que estàs harmonitzant maneres de treballar, és a dir, que els resultats que puguis tenir tenen molt més valor. Fixeu-vos que tots aquests estudis que us estic dient intentem ser, per pocs pacients que hi hagin, el màxim d'estricte científicament, és a dir, que són estudis randomitzats, secs, ja sigui, si no és pel clínic, com a mínim per l'avaluador dels efectes clínics, no? I això també és molt important perquè li donarà molt més valor als resultats que puguem tenir. No us puc avançar més, però que sí que sapigueu que aquesta és una línia de treball, jo crec que bastant esperançadora. Aquesta és molt interessant, la malaltia de l'empelt contra l'hoste. I a més aquesta és molt nostra, perquè amb la nostra interacció amb els equips d'Hemato dels diferents hospitals ens trobem una situació molt curiosa. Imagineu-vos una leucèmia. També podria ser una betatalassèmia o podria ser una malaltia autoimmunitària molt, molt greu. Imagineu-vos aquell cas en el qual un receptor necessita cèl·lules progenitores hematopoietiques i, per tant, li hem de buscar un donant que sigui compatible. Com us deia, una de les feines del banc de sang precisament és facilitar això, eh? I per això
doncs, tenim els immunobiòlegs i per això col·laborem amb la Fundació Carreras i ells doncs, ja tenen el registre de quines característiques té aquest potencial donant. Llavors ja ens encarregarem doncs, nosaltres, als diferents hospitals, d'extreure els progenitors hematopoietics. Imagineu-vos que hem trobat el donant més apte per a aquest receptor. Però és que en els millors dels casos no serà exactament igual. Sempre hi ha un grau de diferència entre el donant i el receptor. Però imagineu-vos que, molt bé, preparem el pacient, això ho preparen els oncomatos, li fan, per exemple, una quimio i ens podem carregar totes o pràcticament totes les cèl·lules canceroses i està preparat el pacient per realitzar el trasplantament de progenitors hematopoietics d'aquest donant compatible, bastant compatible o molt compatible. Si tenim èxit, aquestes cèl·lules repoblaran en el pacient, el moll d'os, empaltaran i el que faran és que es diferenciaran en els diferents llinatges de la sang. Serem capaços de reconstituir el sistema hematopoietic d'aquest pacient. Però hi pot haver un problema, i és que pot anar tan bé que les cèl·lules del donant acabin reconeixent com estrany el receptor. I, per tant, estem creant una autoimmunitat forçada. No? I això, en alguns casos, és fatal. Sobretot tenim casos en pacients pediàtrics, perquè en adults diguéssim que l'arsenal terapèutic és més ampli, hi ha més medicaments que es poden utilitzar. En canvi, en pediàtrics no n'hi ha tants. I el que hem vist aquí, i això és molt interessant perquè la Sílvia, que és una facultativa del Laboratori de Control de Qualitat del Banc de Sang i Teixits, ella ara està conduint la seva tesi a intentar entendre si totes aquestes característiques que estem recollint de la identitat, la puresa, la potència i mil coses més que li fem a les cèl·lules, realment tenen algun lligam amb aquest efecte clínic que estem observant. Perquè això no ho hem fet en el context d'un assaig clínic. Això ho hem fet, com us deia abans, en el context de casos compassius, casos que cas a cas l'Agència del Medicament ens dona permís per tractar. Però fixeu-vos que, malgrat que hi hagi molta variabilitat en els pacients, hi ha una resposta, ja sigui completa o parcial, al cap d'un any, d'un 60% més o menys. Això són uns resultats que vam presentar el 2020. La Sílvia té la tesi pràcticament a punt i ara està sobre els 50 pacients. I bàsicament el que volem entendre és si podem fer millor les cèl·lules. Perquè una de dues, o bé fem que aquell 40% de pacients siguin responedors també, o bé identifiquem el 60% abans de tractar-los i els hi donem aquest tractament. I a l'altre 40% ja li buscarem una altra cosa. Però no perdem el temps, perquè ja us dic, són pacients que estan en un estadi ja molt malament, perquè aquesta sempre és l'última línia de tractament, i potser si perdem el temps d'intentar veure què passa amb les mesenquimals, estan perdent temps per una altra opció. Llavors això és una mica el que nosaltres voldríem millorar. O sigui que veieu que al darrere potser això no són gaires pacients en el sistema de salut, però per nosaltres és molt important perquè aquesta és la funció que s'espera que el Banc de Sang i Teixits faci amb els seus equips clínics. Bé, els seus, els equips del Sistema Nacional de Salut. He volgut destacar el paper importantíssim de l'ICO Bellvitge, de Sant Joan de Déu, de Vall d'Hebron i de Sant Pau. Sobretot, bueno, veieu que hi ha Sant Joan de Déu perquè és que hi ha molts pediàtrics aquí. Bueno, molts no, perquè són malalties, ja us dic, poc freqüents. I finalment, un estudi que jo crec que és únic. De fet, bueno, és únic perquè el primer pacient ja fins i tot el van poder publicar. Hi ha un equip de cardiòlegs a Can Ruti superpotent i ens van venir a veure i van dir, escolta, hem vist que sabeu fer això de la translacional, sabeu convertir aquesta recepta de recerca i la transformeu en una recepta farmacèutica. Però nosaltres tenim una idea que hem provat durant molts anys amb porquets i hem vist que, ostres, això funciona i volem que els pacients rebin aquest tipus. I ens van dir que tenien unes cèl·lules mesenquimals que eren del greix pericàrdic. I vam dir, ostres, nosaltres toquem les de moll d'os, toquem les de Wharton Jelly, però aquestes no les hem vistes mai. Per què no anem a mirar si també són comparables? Perquè si ho són, potser podem utilitzar les que ja tenim banquejades i encara podem exprimar més l'ús clínic d'aquestes cèl·lules que ja tenim en el banc de sang. I vam veure que sí, que eren comparables. I ens vam convèncer nosaltres i vam convèncer l'Agència del Medicament. I el que vam fer va ser una teràpia que es diu enginyeria de teixits. Vam generar un bioimplant. Fixeu-vos, pericardi donat, en aquest cas sí que és un donant cadàver, en el qual està descel·lularitzat, està liofilitzat, i li donem aquesta forma de parche de 4x4 centímetres i el recel·lularitzem amb aquestes mesenquimals. Novament, no volem que es converteixin en res. Vull dir, no volem que es converteixin en cardiomiòcits perquè no poden. Elles es poden convertir en greix, es poden convertir en os i en cartíleg, però para de comptar. Però en canvi sí que poden sentir, com si fossin sensors biològics, que aquella és una zona hipòxica. I sí poden facilitar l'angiogènesi.
I això és molt important, perquè d'alguna manera poden desencadenar la remodelació d'aquest teixit, i això és el que busquem. Què es va fer? Doncs us ensenyarem un vídeo. Aquest és el primer implant, li diem pericor, per al pericardi i perquè les cèl·lules venen de cordó. Sembla que ara començarà. Aquí teniu a la Cristina Prat, ella va ser la líder en aquest projecte, i aquest és una miqueta l'aspecte, no?, de com enviem aquests productes a l'hospital. Nosaltres no som tan sofisticats com les empreses farmacèutiques, però el producte compleix els estàndards farmacèutics. És una operació a cor obert, és molt bèstia. Llavors el que no anàvem a fer era una operació a cor obert per posar aquest implant. És a dir, sabíem que tots els pacients eren candidats a bypass coronari i a la meitat d'ells també se'ls va fer això. Aquí teniu a la cardiòloga que el que fa és que recupera aquest implant. Fixeu-vos que és molt important la seva orientació perquè les cèl·lules estan a la part rugosa i ella el que fa és que identifica la zona infartada, que està fibrosada, i el que fan és posar l'implant. I ara el que intentaran és que l'implant no es mogui d'aquí. I per fer-ho possible, utilitzen un adhesiu quirúrgic, un adhesiu de fibrina, segurament, i això ens preocupava moltíssim. Quan vam pensar en aquest estudi, vam dir, ostres, però clar, el cor està aturat, això és circulació extracorpòria, però en el moment en què el cor bategui, i si això salta? Quin problema podem tenir? Bueno, us he de dir que no salta. I us he de dir també, i això us semblarà potser molt, molt banal, però no ha mort ningú per culpa d'això. I per nosaltres és molt important, perquè si hagués anat alguna cosa malament, haguéssim estat els primers en saber-ho i l'estudi s'hagués aturat. I això no ha passat. El que tampoc no us puc dir a data d'avui, perquè aquests estudis triguen temps, és si això ha anat més bé que no només el bypass coronari. De fet, l'últim pacient es va incloure just ara fa un any i ara estem en aquell punt en el qual s'obre el SEC i una empresa independent el que fa és que analitza l'estadística i estem a punt de saber si realment hi ha hagut una millora o no. O sigui que és un moment també bastant maco. No sé si més endavant us podré explicar alguna bona notícia. Dir-vos que, clar, quan parlo d'aquestes coses, a mi em venen al cap dues paraules de l'anglès, el hype i el hope. El hype vol dir expectativa i té una connotació negativa, perquè moltes vegades són les falses expectatives, són aquest fum que moltes vegades podem arribar a veure amb coses com aquesta. I l'altre és el hope. El hope és l'esperança. L'esperança naturalment té una component d'expectativa, però nosaltres l'associem justament aquesta evidència científica, aquest cos de coneixement que estem generant. Per nosaltres, seguir l'ABC, fer els assajos clínics, intentar que sigui SEC, intentar que l'anàlisi el faci una institució independent a nosaltres, això li dona molt valor als resultats que puguin sortir. I d'aquí no sabem si anirà més bé o malament, però com a mínim els resultats seran més fiables. I us ho dic perquè si aneu a Google veureu que hi ha molts tractaments com aquests al món. Si tens diners o pots fer un crowdfunding, te'n pots anar, no diré països, però te'n pots anar a països a tractar. Però segurament són en proven cell therapies, segurament es fan a institucions que no han seguit cap d'aquests ABCs que jo us dic que hem de seguir. Per tant, no sé si el que hem après de la indústria farmacèutica és el millor, però sí que és el millor que tenim. I per això ho fem d'aquesta manera. I ja per acabar, futur. Bueno, de fet, tot el que us dic és una mica de futur, no? Però hi ha una part que a mi m'interessa molt, que és la regeneració de teixit musculoesquelètic. Vam tenir una primera experiència amb el que seria generar formes, perquè us deia que en molts teixits no n'hi ha prou d'administrar les cèl·lules, perquè estructura és funció. I per tant, si volem regenerar, per exemple, un cap de fèmur, haurem de posar un cap de fèmur o alguna cosa que se li assembli. Què fem aquí? Utilitzem os del banc de teixits, aquells ojos, aquelles donacions que algun dia, quan no siguem aquí, doncs tenim l'oportunitat de donar, i nosaltres les hem utilitzat per donar-li una nova vida. El que hem fet és que les hem recobert amb cèl·lules mesenquimals i utilitzant la fibrina, que és un component també que traiem d'origen humà, fixeu-vos que la fibrina surt del fraccionament del plasma, li podem utilitzar com si fos una pega. Li podem donar aquesta forma. Fixeu-vos, les cèl·lules recobreixen l'estructura d'os i després nosaltres li donem la forma que vulguem. Aquest és un cas concret per l'estudi clínic que veieu aquí dalt, aquests 23 pacients, que el que van rebre era una osteonecrosi de cap de fèmur, es va extreure un cilindre d'os necròtic i es va substituir per un cilindre d'os viu, amb la intenció de que això facilités la regeneració del cap de fèmur. L'estudi per això que m'agrada més destacar és el següent, és el de fusió espinal. Aquí el que havíem de fer era intentar fusionar vèrtebres en pacients que ho necessiten, i que el gol estàndard, el que s'utilitza fins ara, és extreure cresta ilíaca. Però com us podeu imaginar, quan són dues vèrtebres no passa res. Sí que tenim prou cresta per intentar enganxar
les dues vèrtebres. Però si és la segona intervenció, o ben hi ha tres vèrtebres o quatre vèrtebres, no traurem prou cresta per fer això. Per tant, havíem de buscar alguna estratègia per multiplicar la quantitat de cèl·lules i donar-li estructura. És el que us he explicat avui. Bioprocés per expandir les cèl·lules i forma, estructura 3D, per intentar donar aquesta funcionalitat. A més, és l'estudi que més pacients hem tractat, 66 en total, i amb una publicació que és bastant rellevant i superinteressant. Vam veure que als 6 mesos havíem assolit el mateix efecte que als 12 mesos. Per tant, no només era segur, sinó que a més era més eficaç que el gold standard. I aquest és un dels productes que en aquest moment tenim més avançats en el sentit d'intentar trobar l'estratègia regulatòria perquè arribi als pacients a farmàcia hospitalària. I això no vull entrar en els detalls, però seria l'exempció hospitalària, que és algo que de veritat no vull entrar en el detall perquè ja seria anar a regulatòria una mica més fina. Llavors tenim un altre cas, el de la pseudoartrosi. Aquest m'he permès ensenyar-vos una foto. He intentat avui no posar fotos massa bèsties, però aquesta és una radiografia. Aquest és un cas molt crític. El vam tenir l'oportunitat a través del clínic de tractar a una senyora. Aquesta senyora havia estat intervinguda ja prèviament, no sé si van ser 7 o 8 vegades. És a dir, no estem parlant d'una situació de vida o mort, però sí estem parlant d'amputació. Llavors, com podeu imaginar, té un impacte en la qualitat de vida de les persones. En aquest cas, hi ha el que s'anomena una pseudoartrosi atròfica. Fixeu-vos que hi ha hagut una fractura, això era per un accident, i aquest os no enganxa. Es van provar, bueno, ja us dic, 7 o 8 estratègies diferents i no hi va haver manera. I vam tenir la possibilitat de tractar-la amb aquestes partícules d'os que us deia. Però fixeu-vos que això va fracassar. I va fracassar perquè ens vam adonar que en lesions molt complexes, molt grans, no hi havia manera d'emplenar d'una manera correcta el que seria el defecte. I aquí va ser on vam veure que era necessari, sobretot avui en dia, que tenim moltes dades d'imatge, donar la forma necessària. És a dir, si tinc un cilindre d'aquestes característiques, ostres, doncs fabriquem un cilindre d'aquestes característiques. I això és el que actualment, bueno, primer ho vam provar amb animalets per veure que això realment era una estratègia, però fixeu-vos que aquest cilindre estava modelat manualment. Això ho fèiem amb unes xeringues que tenien la mida, més o menys, de la tíbia de l'ovelleta. Vam veure que això funcionava correctament i ens vam associar amb l'equip de l'Institut de Bioenginyeria de Catalunya i amb la Vall d'Hebron, i de fet aquí vam realitzar uns estudis in vitro que han funcionat bastant bé. Ara, què és el que ve? Home, doncs això que us acabo d'ensenyar ho haurem de provar en animalets i si tornem a tenir èxit hauríem d'anar a provar-ho en humans. Però això ja no sé quant de temps haurà de passar. Penseu que amb les tècniques d'imatge podem tenir molts detalls i us podeu imaginar una mandíbula, us podeu imaginar un cap de fèmur. És a dir, que aquí hi ha molt de camí. El banc de teixits del futur és molt probable que sigui un banc de teixits de bioimpressió 3D. Ben bé a la mida del pacient. I tornem al que aquest mantra que us he dit moltes vegades, no? La medicina personalitzada. Fixeu-vos, amb aquesta donació, al final li acabem donant aquella forma o aquelles característiques que són necessàries per cada pacient. Clar, això ens porta a un nou model. Ja no entenem el banc de sang i teixit. He posat banc de sang i teixits com a Soho Establishments, que us deia, és un nou model en el qual aquestes necessitats que convertim en una medicina molt personalitzada, però també els costos intentant utilitzar, el que us deia, aquest banqueig, intentar reduir la despesa i dedicar-nos a cobrir les necessitats del sistema de salut, es pot beneficiar precisament de tots aquests anys de coneixement, d'expertesa, de millora en la donació i processament de les substàncies d'origen humà. Jo dic teràpies innovadores aquí, però és que la innovació ha estat sempre en institucions d'aquest tipus, perquè era necessari. I la sang, si m'ho permeteu, jo crec que és el producte més segur que existeix en l'hospital avui en dia. I això és gràcies a tot aquest progrés continu, la millora contínua que veieu allà amb la qualitat i també la innovació. I finalment, una pota superimportant, la del diagnòstic, aquesta que us deia abans d'intentar identificar de manera molt correcta el donant, però també el pacient, i fer que hi hagi aquest match, i sobretot la seguretat. El que no volem és que una donació acabi, no sé, infectant o portant una malaltia en un pacient, no? I ja veieu, pel que us he explicat, que molts d'aquests pacients estan molt tocats. Llavors no ens ho podem permetre. Per tant, no sé si us he convençut, però crec que la feina que fem està molt enfocada a assegurar l'equitat, l'accés dels pacients, siguin pocs, de la malaltia que siguin, però tinguin accés a medicaments segurs,
eficaços, de qualitat farmacèutica, creant aquesta evidència científica que ens fa sentir tranquils de que el que estem oferint té realment aquesta seguretat, eficàcia i qualitat, amb tota l'ètica que hi ha al darrere i denunciant també les Unproven Cell Therapies. De fet, participem a la Red Espanyola de Teràpies Avançades, que té una task force específicament per intentar perseguir aquestes clíniques que fins i tot aquí intenten vendre aquests tractaments que no han seguit l'ABC que us comentava abans, o també la Societat Internacional per Teràpia Cel·lular Higiènica, de la qual formo part del Comitè Executiu Europeu i en la qual també tenim una task force a la qual treballem justament per perseguir aquest tipus de teràpies no provades. I l'emprenedoria, superimportant. Nosaltres ens considerem intraemprenedors dintre de les nostres institucions, però he comentat només de passada la relació público-privada. És vital. Si volem realment un retorn a la societat, el Banc de Sang no ho farà, perquè no podem. Necessitem que hi hagi emprenedors, necessitem que hi hagi risc, necessitem que hi hagi, encara que moltes vegades puguem pensar, ostres, però és que és una donació altruista, no és remunerada, per què l'ha d'utilitzar una empresa? Bueno, és que potser és l'única manera perquè arribi a un pacient que ho necessita. Està clar que aquests desenvolupaments difícilment arribaran per pocs pacients amb l'interès de la indústria farmacèutica, però potser sí que hi ha ponts que podem establir, col·laboracions, sigui amb les màquines, sigui amb els medis de cultiu, o potser en casos molt concrets, la creació d'algunes start-ups. No tinc la resposta, però sí m'agradaria passar-vos a vosaltres perquè hi penseu i potser perquè ho discutim ara quan acabem. I no vull acabar sense aquesta imatge. Jo, veure'ls somriure, veure com brillen, per mi és una satisfacció i és que m'emociona cada vegada que la veig, perquè és molt xula. I em recordo, jo quan era petit, una frase que també havia sentit moltes vegades, no? Quan el Carl Sagan deia, som pols d'estrella. D'alguna manera, ostres, si som pols d'estrella i tenim en forma la pols doncs, de teixits, d'òrgans, de cèl·lules, i estan brillant amb nosaltres, està ben bé a les nostres mans que deixem que brilli en el pacient que es pot beneficiar de la nostra donació. I amb això, si teniu preguntes, acabo la meva xerrada. El Banc de Sang, la central, està al Poblenou. Però, de fet, al Poblenou som unes 400 persones i en total som 800 i pico. Llavors, la resta del personal del Banc de Sang està als diferents hospitals, però no només a Barcelona, sinó de tot el territori. I sí, Sant Pau, a més es va inaugurar fa molt poc, el temps passa molt ràpid, l'any passat al nou centre, sí, sí. Trobo que el que està molt bé és que feu tanta xarxa, o sigui que esteu amb molts, o sigui que hi hagi tota aquesta interacció entre molts hospitals, vosaltres, els investigadors de base, i això és important, és molt important que funcioni així. I quan et referies a empreses, per exemple, la Goodman seria una empresa o quines altres empreses hi haurien? Clar, la Goodman nosaltres la tenim com un soci clínic i per tant no entraria en aquest sentit. Parlo més des del punt de vista d'invertir. Ja. Parlo des del punt de vista de prendre riscos i dir, escolta, si aquestes noves teràpies vols que arribin realment als pacients, a veure, el diner públic és finit, hem de buscar noves fórmules. Algunes potser existeixen, podem mirar altres països com ho fan. També és veritat que són altres realitats, però a nosaltres, per exemple, ens agrada molt veure a Holanda el Sanquin, que és un banc de sang i teixits, que són capaços de generar noves start-ups en la seva pròpia estructura. Però, clar, tenen una forma de treballar diferent. O, per exemple, l'ecosistema innovador que tenen a Finlàndia. Avui mateix he tingut una reunió que m'ha fet també molta il·lusió amb la European Blood Alliance. Ells, clar, s'encarreguen de la sang, no? Però tenen com un petit grup de treball que és de teràpies avançades, d'aquesta medicina tan personalitzada. I és molt curiós perquè jo no sé si tindrem èxit o no, jo crec que el d'avui ha sigut una mica l'embrió, veurem què passa, però el que volem és crear una xarxa europea de gent com nosaltres, gent que ve de l'estructura d'un banc de sang i teixit, que té tota l'herència de la sang, de saber processar i dels estàndards de qualitat, i que ara estem fent una cosa avançada, nova, i ens podem beneficiar d'aquest coneixement. Perquè quan deies el de la xarxa, hi ha un tema que de vegades ens falla, que és l'educació. Nosaltres necessitem educar tota aquesta gent en aquest món que és molt diferent. El bàsic no en sap
de farmacèutica. I el clínic no en sap de bàsica. I a mi em fa molt de gràcia perquè des de, no sé, des de que faig ciència, que parlem de translacional, però l'he trobada aquí, l'he trobada a Barcelona, la translacional, perquè això sí que és translacional. Molt bé, gràcies. Hola, Quim. Hola. Bona tarda. Bueno, moltes gràcies primer per la xerrada. M'agradaria saber un poc la relació que té el Banc de Sang i Teixits amb Grifols. Sí, bona pregunta. Mireu, tornem a lo mateix. El plasma és un producte de la sang que nosaltres no podem processar. No més enllà de fer sèrum, per exemple. Jo tampoc us ho he explicat, això. Però jo sóc usuari de, no només de les cèl·lules que volem multiplicar, sinó també dels reactius que es fan servir per créixer aquestes cèl·lules. I això ho aconseguim gràcies al plasma, que en fem sèrum, i del sèrum jo el poso a les cèl·lules com si fos un additiu. Però més enllà d'això, no som capaços de treure aquests components. En algun moment us he parlat de la fibrina. Ostres, doncs clar, la fibrina, per poder-la extreure del plasma, s'han de fer tota una sèrie de processats. Sí que podem fer una cosa que se li assembla, que és el crioprecipitat. I de fet és un producte del banc de sang, però no és tan pur. I potser les indicacions són diferents. A més, si pensem, per exemple, en les immunoglobulines que s'utilitzen, i ara sobretot després de la Covid, aquí tenim, doncs, potser són més conegudes en el públic en general, doncs això nosaltres no ho podríem fer. Nosaltres fem un fraccionament de les cèl·lules, de les plaquetes i, com et deia, de plasma i sèrum. Com ho podem fer? Perquè al final els pacients també tinguin aquest retorn d'aquests productes. Doncs això al final és un partenariat amb empreses que ho poden fer, i una d'elles és Grifols. Aquesta és la relació que tenim. Mireu com una refineria, és a dir, el cru. Nosaltres sí que podem refinar fins a un punt, però hi ha un punt que no seria ètic que aquest plasma se'n anés a la brossa. Llavors, com ho podem fer? Bueno, és un win-win. Li podem fer que l'empresa ho processi. Naturalment, en treu un benefici, però és que el traiem tots, el benefici. Si hi ha preguntes online... Bueno, m'ha agradat molt la xerrada aquesta, moltes gràcies. I has mencionat el projecte precisament Covid. Voldria saber una mica què feu en aquest tema. És bona aquesta. No he volgut presentar resultats perquè no els tinc, però sí que us explico la història. Quan va esclatar la pandèmia, bueno, tots volíem fer alguna cosa, perquè no podia ser que ens quedéssim de braços creuats, i menys sabent que la Xina havia publicat un estudi també en casos compassius, molt pocs casos, en els quals semblava que hi havia algun indici de que utilitzar les cèl·lules mesenquimals podria tenir algun efecte beneficiós en pacients molt crítics. Ho vam estudiar, vam intentar rescatar dades històriques del distrés respiratori, no Covid, perquè les dades prèvies, doncs, no eren en Covid, i vam veure que potser sí que tenia sentit. Primer, les cèl·lules mesenquimals tenen aquesta capacitat de modular la inflamació. I sabem que en pacients molt crítics, que estan a la UCI, hi ha una inflamació totalment descontrolada als pulmons. Sabem també que si infonem les cèl·lules intravenosament, el primer lloc on aniran és el pulmó. Per tant, ens assegurava que arribaríem a la diana. I el que vam fer amb un temps rècord, jo crec que mai hem aconseguit això, només amb la Covid, és que vam aconseguir posar els 5 principals hospitals d'aquest país a la mateixa taula, i amb diners propis vam aconseguir tirar endavant un assaig clínic. Un assaig clínic, si voleu, modest, amb 30 pacients, que ens va autoritzar l'EMS, l'Agència Espanyola del Medicament, i que el problema que vam tenir és que quan es va començar a tractar els pacients, doncs ja va acabar la primera onada, després vam tenir un temps d'espera. A la segona onada, els clínics ja sabíem una mica com manejar els pacients, i llavors diguéssim que l'arsenal terapèutic començava a quedar una miqueta més clar. Després, a la tercera onada, no hi havia tants pacients crítics, i els que hi havia crítics estaven extremadament crítics, i per tant, diguéssim que el perfil del pacient que s'ha anat tractant al llarg del temps ha canviat. Llavors, no tinc els resultats, perquè novament era un estudi placebo control, doble sec, amb els diferents braços, i això ho sabrem també molt aviat, perquè l'últim pacient va entrar l'agost, el juliol-agost de l'any passat. Però bueno, la idea era aquesta, i la idea que hi havia al darrere científica era la que t'explico. Potser, deixa'm acabar d'anir una altra coseta més també, un equip de Miami va publicar un estudi molt similar.
i va, ens, bueno, va mostrar uns resultats espectaculars. Però jo crec que això no ho tindrem. No ho tindrem perquè en el seu cas segurament els pacients eren molt diferents. No eren pacients, clar, en el nostre cas eren pacients que era ben bé l'ultimíssima línia de tractament. I en el seu cas segurament no era així. Més preguntes? Avui és el dia, no? Sí. Sí, una cosa molt bàsica que has presentat al principi, no? Que d'una donació se'n fan 8 òrgans i no sé quantes tipus sí. de cèl·lules, no? Sí. No sé si has dit 200 tipus de cèl·lules, no sé. Però quin material és aquesta donació? Sí, bueno, avui, doctor Tor, si dic alguna cosa que no està bé, tenim el director de l'Organització Catalana pel Transplantament i... A veure, aquests són números, suposant que sigui un donant sa, que no serà el cas, perquè, per desgràcia, quan morim doncs, sempre tenim alguna cosa. Per tant, el tipus de donació no serà aquesta. Però diguéssim que si ho prenem com a model, ho entenem així, també sabent que, per exemple, d'un os se'n poden treure moltes parts diferents. Clar, podríem dir, home, és un os, però en canvi es pot formular de diferents maneres i llavors té moltes indicacions diferents que es poden tractar. Llavors és un número, no sé fins a quin punt real, però és un número que ens serveix per fer-nos la idea de que realment si donem els òrgans, les cèl·lules i els teixits, són molts els pacients que se'n poden beneficiar. Deixeu-me que es compri una miqueta més cap a casa a la sang. Sempre diem que d'una donació de sang tu pots salvar 3 persones. Sempre salvaràs 3 persones? No. Però potencialment hi hauria fins a 3 persones que se'n podrien beneficiar d'aquella donació. Llavors, és una miqueta aquesta idea la que volia transmetre. No us fixeu tant en el número, però més aviat això, no? El potencial que té la donació. Vinga, fem-ne una altra. No. Que potser tampoc no és el moment ara, però com és que se sap el mecanisme pel qual els fibroblasts modulen la inflamació? A veure, sabem que en un entorn inflamatori responen i això fa que es desencadeni tota una cascada de senyals. Si us ho poso en el context d'una malaltia, com pugui ser la malaltia de l'empelt contra l'hoste, segurament us sorprendré perquè tots estem sorpresos. Fa potser 3 anys es va publicar un article que ens va canviar totalment, això és molt interessant perquè ens va canviar totalment la manera que teníem de veure la funció d'aquestes cèl·lules. Fixeu-vos, portem 30 anys des de que l'equip de Caterina Leblanc al Karolinska va començar a tractar pacients amb grafes, amb malaltia de l'empelt contra l'hoste, amb cèl·lules mesenquimals. I no sabíem absolutament res. I l'equip de DATSI a Londres va publicar un article que deia: ostres, he vist que els pacients que responen, només en aquells pacients, les cèl·lules mesenquimals que li infong entren en apoptosi, entren en mort cel·lular. Ostres, això, dius, m'estic gastant els diners per multiplicar les cèl·lules al laboratori, resulta que només si es moren d'una manera molt concreta, per apoptosi, són funcionals? No sabem gaire res més encara, però sí sabem una altra cosa. I és que sembla que el mecanisme una miqueta més downstream, més avall de la cascada de senyalització, és molt similar a una altra teràpia que és coneguda des de fa molts anys, que és la fotoaferesi. En aquests pacients que tenen descontrolat, el que us deia, la malaltia de l'empelt contra l'hoste, el que podem fer és sotmetre'ls a una fotoaferesi en la qual el que fem és matar els limfòcits i d'aquesta manera doncs, anem controlant el sistema immunitari. I sembla que arriba un moment en què conflueixen. Però de totes formes, això agafem un pinces, perquè ara han passat potser 3 anys des d'aquest article del DATSI i estem gairebé igual. Però és molt interessant perquè ens planteja moltes possibilitats. Una, realment, li hem de posar cèl·lules vives? Doncs hi ha un equip, el del Pablo Menéndez, el doctor Pablo Menéndez, de la Fundació Carreras, que diu, ostres, doncs per què no li poso, ja us he dit, la teràpia avançada puc fer de tot, és imaginació al poder, per què no li poso un casset regulable i faig que en el moment en què entren el pacient es moren per apoptosi? Bueno, és una manera.
L'altre és, escolta, i si jo no sé quines cèl·lules moriran per apoptosi, per què no faig un pool de diferents donants, i ni que sigui per serendipity, alguna entrarà per apoptosi. Per tant, augmentaré la quantitat de pacients que responen al tractament. I aquesta és l'estratègia que segueix l'equip de Frankfurt. I, de fet, tenen un medicament que ara s'està fent en fase 3, o sigui que, déu-n'hi-do, poca broma. Però després hi ha una altra estratègia, i aquesta seria potser la que personalment, però no tinc evidència, és la que a mi em convenç una mica més, que és la del propi Dazi. Ell diu, no, fem una cosa. Per què no intentem dissenyar un test de cribatge? El que us deia abans. Jo sé, no sé per què, però sé que el 60% en respondrà i el 40% o el 70% en respondrà i el 30% no. Per què no utilitzo aquest test per cribar els que realment em respondran? Únicament confrontant les cèl·lules mesenquimals amb unes mononucleades, una extracció de sang del pacient. I llavors, si realment és així, seguim amb el tractament. Si no, doncs vaig a buscar una altra cosa. I aquesta és una estratègia que podria ser. Però no sabem gaire més a part d'això. Bé, alguna pregunta més? Doncs, escolta, Joaquim, molt, molt interessant i moltes gràcies per haver vingut, tu i els altres. I fins la propera, que ja en tornaré a fer alguna altra. Molt bé. Moltes gràcies, Felip.